Podcast C2, català.cat, episodi 47è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. No fa pas gaire que alguns de vosaltres us vau presentar a l'examen de C2. I nosaltres, els examinadors, tenim frescos els errors que alguns dels examinants van cometre. És per això que hem decidit fer un episodi dedicat a reflexionar sobre l'examen de C2. El C2 es correspon amb el 6è nivell en l'escala del marc europeu comú de referència per a les llengües, del Consell d'Europa. És el nivell més alt, el 6è. Fins al gener de 2014, d'aquest certificat se'n deia nivell D, que segurament us deu ser familiar, però actualment ja no se'n diu així. Què ha de demostrar l'examinant per obtenir el certificat d'aquest nivell, el C2? Ha de demostrar que se sap expressar oralment i per escrit amb naturalitat, claredat, rigorositat, variació lèxica i sintàctica, riquesa i precisió lèxica i correcció gramatical i lèxica. Tot això, a més, aplicat en el marc d'un registre adequat a la situació comunicativa i sense perdre de vista la finalitat del discurs. Volem dir que si la finalitat del discurs és convèncer, ja que s'ha demanat elaborar, per exemple, un text argumentatiu, cal tenir en compte que caldrà incorporar arguments sòlids al discurs. L'examinant, a més, ha de demostrar que ha entès els textos que li facilitaran el dia de l'examen, a l'hora de fer la prova, l'oral i l'escrita. I també haurà de demostrar que, a més d'entendre'ls, sap extreure'n les idees principals, ordenar-les, manipular-les i integrar-les al seu discurs. El que és primordial és que l'examinant sàpiga, abans de fer l'examen, què ha de fer, com ho ha de fer, és a dir, què s'espera que faci. Si sap això, té moltes més possibilitats de fer un bon discurs oral i escrit. Per aquest motiu, al nostre curs de c2català.cat, com que en sabem la transcendència, hem detallat tot el que ha de tenir en compte l'examinant, és a dir, tot allò amb què es trobarà, tot allò que se li valorarà i com se li valorarà. I també què ha d'evitar, és a dir, què no ha de fer. Parlem ara de l'estructura de l'examen. L'examen us examineu. Amb qui us examineu? Ja sigui CIFALC, Direcció General de Política Lingüística, etc., no és gaire diferent. Al cap i a la fi, es tracta de demostrar que se saben fer molt bé 3 coses. Primera, que se sap escriure un bon text segons un supòsit donat. Segona, que se sap fer un bon discurs oral. I tercera, que es tenen uns bons coneixements de la llengua, tant gramaticals com lèxics. I a més, com ja us he dit, en el discurs escrit i en l'oral cal demostrar que s'han entès els textos que s'ofereixen. Com veieu, d'entrada no sembla difícil. Al llarg del dia tothom parla, tothom s'expressa, escolta i entén. I sovint també escriu. Per tant, la pràctica a parlar i a escriure la fem des de ben petits. Però amb la pràctica quotidiana, la pràctica en el context familiar o laboral, no n'hi ha prou. N'hi ha prou per entendre's en aquest context situacional i també, segurament, n'hi ha prou per obtenir un certificat d'un nivell inferior, el B2, per exemple, però no per obtenir el C2. Per què? En el C2, el nivell de coneixements, el domini de la llengua que es demana en tots els aspectes de la llengua és elevat. Però això no vol pas dir que sigui impossible d'obtenir-lo, de cap de les maneres. Insistim, si l'examinant sap què ha de fer i com cal fer-ho, i també
com es valorarà el que fa, té molt de terreny guanyat. El nostre curs, per fer-lo fàcil i entenedor, està dissenyat seguint l'estructura de l'examen. Àrea escrita, àrea oral i àrea d'ús de la llengua. Si hi ha 3 parts a l'examen, al nostre curs hi ha 3 mòduls que es corresponen a aquestes 3 parts. D'aquesta manera, és molt més fàcil que l'alumne sàpiga què està treballant i amb quina finalitat. Voldria aturar-me a l'àrea d'ús de la llengua per destacar-ne la importància que té. Tot i que l'àrea que valora aquest apartat, la d'ús de la llengua, no és la que té més pes en la nota global de l'examen, cal saber que, a part de valorar-la en el seu mòdul, en el mòdul d'ús de la llengua, també es valora, també es puntua en els altres 2 mòduls de l'examen, és a dir, en l'escrit i en l'oral. Us diem això a fi que us adoneu del pes que té dominar la llengua, controlar aquells errors tan arrelats, tan comuns, ja sigui en la parla com en l'escriptura, que tot i ser freqüents i aparentment innocents, no tenen cap disculpa, si més no, en aquest examen, en aquest nivell. Us posarem un exemple. Si algú diu o escriu, d'entrada dir-vos, tal i com ha dit el delegat, que a nivell d'escola no ens oposem a que es posin més guixetes als passadissos. Som conscients que en aquests moments no n'hi ha prous per a tots els alumnes. Si algú escriu o diu el que acabo de llegir, ha comès 7 errors. 7. I 7 són molts errors, massa. Per tant, aquesta persona segurament no obtindria el certificat C2. Són errors habituals? Sí, força. Per cert, els heu detectat? Esperem que sí. I si no ho heu fet, és probablement perquè ningú no us ha explicat amb senzillesa i claredat per què són errors i com caldria dir-ho o escriure-ho per fer-ho bé. Si us fan observar l'error i us expliquen amb claredat per què és un error i ho enteneu, el pas següent és fàcil. És a les vostres mans. Només és qüestió de posar-ho en pràctica i mossegar-se la llengua cada vegada que estigueu a punt de cometre l'error. Cada vegada. També parlant amb els amics. L'estiu és un bon moment per començar a detectar els errors que ens envolten i ho és perquè és un període de vacances, tenim temps i estem relaxats per començar a posar fil a l'agulla i preparar-se amb calma al nivell C2. Nosaltres us hi ajudem, us expliquem amb pèls i senyals tot allò que sabem que la majoria d'examinants no fa bé. I com ho sabem? Ho sabem perquè any rere any, convocatòria rere convocatòria, veiem, sentim els mateixos errors. I ens sap greu, perquè no és tan complicat evitar-los, només és qüestió de saber-los detectar, entendre'ls i eliminar-los progressivament si és que els teniu incorporats a la vostra manera habitual d'expressar-vos. Però perquè el dia de l'examen ho pugueu fer bé, cal haver practicat, cal temps, cal haver interioritzat, cal haver fet vostres les bones maneres de parlar i escriure, perquè si no ho feu amb temps, si no ho heu posat en pràctica un munt de vegades, el dia de l'examen, alguna forma no adequada que podríeu haver evitat, se us escaparà. Per cert, abans d'acabar, us repetim el fragment que contenia 7 errors, però ara sense errors. El llegeixo. D'entrada, m'agradaria, voldríem dir-vos, tal com ha dit el delegat, que l'escola no suposa que es posin més armariets als passadissos. Som conscients que en aquests moments no n'hi ha prou per a tots els alumnes. Ara ho hem llegit una altra vegada, però sense els errors. Animeu-vos i aprofiteu l'estiu. Apunteu-vos al nostre curs c2català.cat. Teniu feina a fer i temps per fer-la. Nosaltres us hi ajudem. Ànims i a reveure!